bàsicament em passo el dia a la universitat estudiant matemàtiques, entre les classes al matí i després tota la tarda a la biblioteca. I també, a vegades per les tardes, vaig a alguna reunió de l'església o surto amb els missioners que estan aquí. Perquè m'encanten les matemàtiques, m'apassiona. I realment, encara que sembli curiós, m'ajuda també a creure més en Déu. I m'encanta aquest repte constant que et donen les matemàtiques. A mi, sincerament, i potser sense cap dubte, el que estudio a la carrera m'ajuda a creure més. I el que jo crec a l'Església m'ajuda fins i tot a ser millor estudiant a matemàtiques. Doncs crec que no és gens difícil compaginar la meva pràctica religiosa amb el meu dia a dia. I jo crec que és simplement qüestió d'organitzar-se. Quan són prioritats importants per a la teva vida, saps com organitzar-te bé. Sí que és veritat que tinc una rutina, potser, de l'aixecar-me, fer una petita oració o l'anar a dormir, però és una eina, la pregària, per tant, quan ho necessiti. La veritat és que només escolto la ràdio quan estic al cotxe o quan vull escoltar algun programa en específic. Per exemple, m'agrada el programa de la competència de RAC1, boníssim. M'agrada molt llegir. Recomanaria la saga de La Fundació, d'Isaac Asimov, un llibre que t'ajuda molt a pensar d'una forma diferent. Doncs m'encanta el blues. És un estil que he conegut fa poc i, per exemple, m'agrada molt l'artista Ray Charles, és bastant antic, però m'agrada molt aquest estil. I també m'agrada molt la música cubana, perquè quan vaig ser missioner vaig estar a Florida 2 anys i vaig conèixer molta cultura cubana. Tinc molts amics creients, però els coneixo per l'Església. La veritat és que, sobretot en l'ambient que em moc a la universitat, em costa molt trobar gent creient, però sí que en trobo i m'encanta compartir les nostres creences i sobretot fixar-nos en els punts en comú que tenim. Jo vaig sortir de missioner quan tenia 18 anys i vaig ser allà per 2 anys. La missió m'ha canviat com a persona i m'ha donat una força, unes capacitats d'organitzar-me, unes capacitats d'expressar-me a la gent. I m'ha ajudat a posar noves perspectives al que veig en la meva vida i realment adonar-me que és a l'ajudar els altres on realment podem sentir-nos més edificats i més contents amb les nostres vides. Senzillament, jo crec que el més important que creiem és en Déu. Creiem en Déu i no com una figura impossible d'entendre, sinó realment com un pare. I que, per tant, es preocupa per nosaltres, que ens coneix i que vol que siguem feliços. I creiem, per tant, que va enviar el seu fill Jesucrist, per això som cristians, i és clau a la nostra religió, creiem en Jesucrist, que només gràcies a ell podem tornar a viure amb el nostre Pare, en Déu, i a l'Església creiem que hem de seguir el seu evangeli per tornar a estar amb ells. Nosaltres creiem en la Bíblia. Creiem que la Bíblia és la paraula de Déu perquè va ser la paraula escrita per gent cridada per Déu, profetes, que vivien a l'antiguitat a Israel, Jerusalem, i van portar aquest registre de la Bíblia. Però a més creiem en un altre llibre, que és el llibre de Mormó. I és similar a la Bíblia, perquè també creiem que de la mateixa forma que la gent que vivia a la zona d'Israel necessitava la paraula de Déu, a les antigues Amèriques també hi havia gent que necessitava la paraula de Déu, no? I creiem que Déu realment també va cridar profetes a les antigues Amèriques. I aquests profetes van mantenir un registre, similar al de la Bíblia. Aquest registre l'anomenem o es diu el llibre de Mormó, però simplement es diu així perquè un dels últims profetes que va escriure es deia Mormó i ho va juntar tot en un llibre, no? Però és realment un llibre sobre Jesucrist. I és el tema principal, igual que les nostres creences. Doncs, l'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies va néixer, com diu el mateix nom, amb Jesucrist. Creiem que realment aquesta església va néixer quan ell va venir a la Terra i va ensenyar la seva doctrina, el seu evangeli, i va realment organitzar una església, perquè va organitzar 12 apòstols, va organitzar profetes, va organitzar mestres, evangelistes. Però sabem que va ser rebutjat i la seva organització també, els seus apòstols. I creiem que va haver-hi un temps d'apostasia, com li diem, que és un temps on la vertadera doctrina de Jesucrist es va perdre, no es trobava a la seva puresa a la Terra. I ara és aquí on canviem, que creiem que el 1820 hi havia un jove que vivia als Estats Units, que era l'únic lloc amb llibertat religiosa en aquell moment, que es deia Joseph Smith, en anglès, que tenia la inquietud de saber quina de totes les esglésies era la vertadera, perquè en veia tantes. I aquest jove li va preguntar a Déu i va rebre una visita de Déu i Jesucrist.
I van explicar que en aquell moment cap de les esglésies tenia exactament aquella puresa, aquella doctrina que Jesucrist va posar. I creiem que Joseph Smith va ser cridat com a profeta, se li va donar aquesta autoritat que tenien antics profetes com Moisès o Noè, i que va restablir, Jesucrist va restablir a través d'ell la seva església un altre cop. Els meus pares són mormons i des de petit he conegut els principis de l'església de Jesucrist, però he sigut jo el que he hagut d'aprendre'ls, interioritzar-los i decidir si els vull seguir o no. Jo crec que la vida dels mormons és una vida normal i corrent. Realment tenim vides normals, però sí que és veritat que la creença en Jesucrist és molt important en les nostres vides. Creiem que hem de contínuament intentar seguir els passos de Jesucrist. Per tant, intentar seguir vivint com ell ens va ensenyar a viure, no? Sent generosos, sent humils, sent servicials, sent amorosos, però senzillament és una vida normal i corrent. Ens agrada molt ajudar. Realment el servei és una part principal en les nostres creences perquè creiem en Jesucrist i el que feia ell era 100% servir i ajudar els altres. I per tant sí que tenim moltes activitats que ens ajuden a enfocar el nostre servei a les altres persones per ajudar. Estudiar la Bíblia, personalment, crec que no és només llegir-la, sinó és sobretot entendre el que Déu vol que entenguis del que estàs llegint. O sigui, més que res, interioritzar-ho i aplicar-ho a les teves vides. La Bíblia, per si mateixa, com a llibre d'història, és molt maco, però el seu objectiu és ajudar-nos a tenir una vida humil, una vida tranquil·la, una vida feliç, amb pau i esperança. I crec que el més important de la Bíblia és poder entendre què és el que necessitem canviar a través del que estem llegint. Jo crec que l'Evangeli, com està fet per Déu, és actualitzat per qualsevol època que hi ha hagut a la història, perquè és molt natural, molt senzill. Realment, inclús quan nosaltres pensem de valors humans fora de qualsevol religió, trobem moltes coses en comú. Crec que l'Evangeli és una forma meravellosa d'ajudar-nos a ser feliços, ajudant els altres i ajudant els altres que també siguin feliços d'una forma humil, d'una forma generosa, d'una forma amable, però sempre tenint en compte que hem d'intentar treure el millor de nosaltres. No oblidar-nos del nostre progrés personal, també, per exemple, qüestions d'estudis o econòmicament o la nostra família. Els mormons es diferencien de la resta de cristians, jo crec que per molt poques coses. I sempre m'agrada centrar-me més en aquestes coses que tenim en comú. I creiem en Jesucrist, en les seves ensenyances. Si en alguna cosa jo crec que ens diferenciem, essencialment és que creiem que de la mateixa forma que Jesucrist va establir una església, una organització molt específica, creiem que aquesta mateixa església ha sigut restablida a la terra, i per tant creiem que avui en dia tenim un profeta que viu, tenim 12 apòstols que viuen, però creiem que és Jesucrist el cap d'aquesta església. Realment, el que fa a la vestimenta no tenim cap restricció. Sí que és veritat que creiem en ser modestos, per tant no portar roba massa provocativa o massa reveladora, però a part d'això no tenim cap restricció. Sí que és veritat que, per exemple, els missioners, que són, per dir-ho d'una forma, la imatge de l'església a peu de carrer, doncs sí que sempre van vestits de camisa blanca, corbata, però com a membres de l'església de peu mai no tenim cap restricció. El dejuni és una eina que Déu ens ha donat. És una forma en què nosaltres podem fer les nostres pregàries més significatives per nosaltres. És una eina que podem utilitzar en qualsevol moment. Com a membres de l'Església acostumem a fer-ho un cop al mes, normalment el primer diumenge de mes, i a més acostumem a acompanyar aquest dejuni amb una petita ofrena totalment voluntària que està dedicada únicament a aquelles persones amb necessitats. Per tant, tots els projectes d'auxili després de catàstrofes o inclús d'auxili de famílies amb pocs recursos econòmics locals, aquests diners que es recapten amb el dejuni i aquestes ofrenes voluntàries ajuden en aquest auxili a aquestes persones necessitades. Doncs, per desgràcia, encara s'associa la nostra església amb la poligàmia. I és una pena perquè
Fa molta pena que per un petit grup de l'Església que als principis es va separar completament de la nostra Església, que practica la poligàmia, tinguem aquesta etiqueta tots. Però que quedi ben clar, els mormons no són polígams. Al contrari, està totalment prohibit i creiem la família és el més important i la fidelitat a la família és el més important a la nostra Església. Per tant, de cap forma són polígams. El que passa és que a principis de l'Església hi va haver un grup de membres de l'Església que es van apartar pel seu compte de l'Església i aquestes persones sí que practiquen la poligàmia. I per tant, com es fan dir el mateix nom quan no són de cap forma i no els reconeixem per la nostra Església, en cap moment s'ha reconegut, doncs, com és més cridaner, per dir-ho d'una forma, se'ns etiqueta a tots com polígams, però en cap moment som polígams nosaltres. Una altra de les idees errònies que passen a la nostra Església és que es creu que tots els joves han de sortir de missioners als 18 anys. I no és així, és un servei completament voluntari. És una cosa que nosaltres, quan tenim 18 anys, se'ns dona l'opció, 18 o més anys, és a partir dels 18 anys, se'ns dona l'opció de sortir com a missioners, sortir a un lloc a vegades llunyà, a vegades no tant, i fer aquest voluntariat. I és una meravella, jo ho vaig poder fer i ha sigut el temps més feliç de la meva vida, inclús quan vaig haver de parar la carrera, enmig de la carrera, i ha sigut on he crescut més com a persona, on he après més coses sobre mi mateix i sobre les altres persones. He pogut aprendre habilitats molt útils per la meva vida, al dia a dia. El nostre concepte sobre la família és clau a les nostres vides. Realment jo crec que si pogués resumir la nostra religió en dues paraules seria Jesucrist i la família, perquè tot el que fem està centrat a la unitat familiar, creiem que ho és tot. És essencial a les nostres vides i és on realment podem aprendre més a les nostres vides i on podem ser més feliços. Ara ens trobem al centre d'Institut HAS, com ho diem. HAS ve per les sigles de Jóvenes Adultos Solteros, i som un grup de joves de 18 anys, joves adults i solters, o sigui, som els joves que ens quedem, que som amics de fa molt temps. I sempre ens reunim aquí cada divendres, on tenim una petita classe de motiu religiós i sempre tenim alguna activitat després de classe. Avui, per exemple, tindrem una petita festa de Halloween i a més em sembla que està orientada amb Harry Potter, o sigui, serà una festa amb música, per passar-ho bé com a amics.